Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El Barça i el Madrid uneixen forces per Àfrica. El Futbol Club Barcelona i el Real Madrid, a través de les seves respectives fundacions, han unit forces en el projecte solidari Junts per Àfrica, amb el qual pretenen captar fons per a 3 projectes de l'UNICEF, ACNUR i la FAO a les zones afectades de la Banya d'Àfrica. L'exentrenador del Barcelona, Charlie Reixach, i el director de Relacions Institucionals del Madrid, Emilio Butragueño, són els ambaixadors d'aquesta iniciativa de l'obra social La Caixa, en què els 2 equips han cedit material exclusiu firmat pels jugadors més carismàtics i representatius dels 2 equips per a una rifa benèfica. És una gran idea i transmet una imatge positiva dels 2 clubs, ha assenyalat sobre aquesta qüestió Butragueño, que ha recordat que la Banya d'Àfrica pateix la pitjor sequera en els últims 60 anys. Per pal·liar aquesta situació, la Caixa ha habilitat un compte en el que ha ingressat 100.000 euros, en el qual es poden ingressar fons a través de les oficines, els caixers automàtics i la web línia oberta fins al pròxim 22 d'abril. L'import final que es recapti irà destinat íntegrament a fer front a les necessitats més urgents de la Banya d'Àfrica amb l'objectiu de pal·liar la crisi humanitària que amenaça a més de 13 milions de persones.